eleccions amb el seu propi programa, amb les seves idees, amb els seus signes d'identitat, amb els seus sentiments i les seves emocions, possiblement no superaria el 20% de l'electorat. Té una capacitat de bloqueig de pràcticament no només del partit que governa, sinó fins i tot d'una part del partit de l'oposició. És a dir, per tant, un sector social que no va més enllà del 20 o del 18% de la població espanyola en aquests moments exerceix, l'obra exercir a través d'aquests mecanismes que s'ha dotat al sistema polític espanyol un veritable hegemonisme. I aquest és un dels problemes, i a més, insisteixo, no fàcil de resoldre. I l'existència d'aquest problema, efectivament, porta a convertir propostes com les que ara s'estan posant sobre la taula en propostes que poden ser llegides fàcilment com a propostes de caràcter cosmètic. Com és aquesta, diguem-ne, sobtada i miraculosa aparició de federalistes per totes bandes del mapa espanyol. La qual cosa té una lectura, podríem dir-ne, es pot fer una lectura irònica, fins i tot se'n pot fer broma, fins i tot suscita el sarcasme, però també penso que té una lectura interessant. És a dir, crec, i acabo aquí, una de les coses que està succeint és que s'estan movent coses en aquests moments. El que no sabem és exactament ni amb quina intensitat, ni amb quina, fins i tot ni amb quina intenció real. Està clar que alguna cosa s'està movent, i sobretot el que cal veure són els resultats electorals del 25 de novembre per acabar-ho de veure això amb més precisió. Els resultats electorals del 25 de novembre són fonamentals no només per a Catalunya, sinó per a la pròpia història política d'Espanya. Jo simplement el que espero és que aquest cop, i no sé si serà possible, perquè el català és profundament sentimental, és a dir, si aquest cop la societat catalana podrà ser capaç una mica d'atravessar la barrera de la sentimentalitat a l'hora de valorar i equilibrar i veure exactament quin és el comportament polític electoral adequat. Per què? Perquè la política en última instància és un joc de forces i si el tauler està dominat per la maciza de la raza, només el pot batre una força no massís de la raça catalana, però sí una força que s'expressi